Hola a tots i a totes, em diuen Manel Jimeno, soc col·laborador del Camacuc des de fa més de 20 anys, pot ser tota la vida. He fet multitud de personatges i sèries, com la Patrulla Llopis, que és una família de superherois, també l'Escola de Superherois, uns superherois xicotets que van a l'escola, la història de Leonardo da Vinci en un viatge pel temps. Ara estic fent una sèrie d'humor que es diu Destarifats. Vull mostrar-vos molt breument quin és el meu procés de treball i com faig els còmics. Bé, el primer de tot és tindre la història. Sense una història no n'hi ha còmic. Sinó que primer hem de tindre una història, un guió. Podem escriure-la, podem tindre en el cap. El segon pas, que és del que començarem a parlar ara, és el procés de narració d'aquesta història. Jo treballo sempre en aquesta llibreta, sempre porto una llibreta damunt i ja anoto tot, anoto els telèfons, anoto milers de coses i tots els dibuixos i personatges que em venen al cap. I també faig els esbossos de les pàgines que després dibuixaré. Una vegada tinc aquest pas i sé quines vinyetes i quin contingut tenen cada una de les vinyetes que dibuixaré, passo a dibuixar-les. I ho faig a la manera clàssica, llapis, goma i com tota la vida. Com veureu, així el que faig, com ja sé com van les vinyetes, aprofito els fulls per a fer totes les proves, els esbossos, dibuixar. A mi m'agrada molt dibuixar per una part els fons de les vinyetes i per altra part els personatges. És com si foren dibuixos animats. Els dibuixos animats es treballa també en aquesta tècnica. Una vegada tinc els personatges dibuixats i plantejats i estic content de com han quedat, fem el procés de passat a tinta. Per això s'utilitza la taula de llum. La taula de llum, mai de la vida endevinaríeu per què es diu taula de llum. Perquè és una taula que té llum. Increïble, veritat. El que fem és agafar, per exemple, la pàgina, li posem la pàgina a llapis, el paper on passarem a tinta el posem damunt i el que fem és calcar, com calcar de tota la vida. Això se pot fer en una finestra, podem fer-ho en un vidre, però és molt més còmode treballar en un equip més còmode, com dic, en aquest cas una taula, en un sistema molt senzill. Té dins els tubs fluorescents i projecta la imatge i podem calcar en tota perfecció. Quan tinc passat a tinta el dibuix, com este, per exemple, aquesta pàgina és la que tinc passat a tinta. Com veureu, està tot desordenat. És la meva manera de treballar. Pot ser no siga la millor. Estic segur que no és la millor, però és la meva manera. Quan tinc acoplats tots els personatges, passem a la part informàtica del procés. Escanejarem aquests dibuixos a línia i quan els tenim en l'ordinador passem al procés de colorejar i muntar la pàgina i recolar. Hem acabat la part del procés tradicional, convencional, dibuix a llapis, passat a tinta, hem escanejat el dibuix a línia i ara el tenim ja dins de l'ordinador. Tinc un dibuix en blanc i negre, perfecte el negre, vull dir, el negre i el blanc, no que el dibuix sigui perfecte. I passem al procés de color i del muntatge de la pàgina, retolació i totes aquestes coses que fan falta per a fer un còmic com cal. Personalment jo treballo en un programa que es diu Photoshop. És un programa que normalment s'utilitza per a retoc fotogràfic, però té unes ferramentes molt interessants per a dibuixar. M'agrada molt les possibilitats que em dona perquè em permet corregir, em permet donar-li textures. Ben utilitzat, l'ordinador sempre és una ferramenta, una eina. Per si mateix no fa res, ha de saber colorejar, ha de saber dibuixar per a poder treure-li partit a el que et dona un ordinador. Però també és cert, per altra part, que és molt més net, molt més ràpid
i té un gran avantatge, i és que si t'equivoques pots tornar arrere, tornar a començar sense tindre que refer tot el dibuix des del principi. Una vegada tenim la vinyeta acabada, el que fem és muntar la pàgina. Jo tinc un esquema, el que ens diu una maqueta, en unes línies que em serveixen de guia, i ahí vaig col·locant les vinyetes per a muntar la pàgina, com en este cas que tenim així. En aquesta pàgina, després, una vegada he acoplat totes les vinyetes, així tenim les guies de les que parlava per a que les mesures de la pàgina siguin les correctes. Després el que fem és afegir els textos. Este Photoshop es treballa en capes. Vaig a mostrar-vos com funciona. Podem veure com desapareixen algunes de les vinyetes i tornen a aparèixer, perquè estan ahí baix, estan treballades per separat, i després el que faig és afegir els textos. I aquest és el procés final de la pàgina. Directament s'envia per mail o per qualsevol mitjà electrònic, i la veritat és que ja l'original com a tal ja no existeix. L'original sencer a color, com el que feien fa uns quants anys, queden ja molt pocs dibuixants que encara treballen d'esta manera. Directament, aquests documents que s'envien, en aquest cas l'entrega sencera, que normalment són 2, 4, 6 pàgines, directament s'envia a la impremta, i la impremta ja fa tot el procés tècnic, amb l'impressió en paper, enquadernació, i fins a arribar a muntar la revista, el Kamakuk, que tots coneguem. Espero que vos hagi agradat. És un sistema molt particular, no vull dir que tot això que heu vist és com es fan els còmics, és com jo els faig. Espero que vos hagi resultat interessant i ens veiem en el pròxim Kamakuk.